parlar de situacions d'aprenentatge és situar l'alumne en un context que ja sigui motivador, per tant una cosa interessant, que pugui ser interessant i que provoqui fer-se preguntes. Però el que sabem és que han de saber resoldre problemes i problemes nous, que han de saber estar amb els altres i treballar amb els altres i que han de saber aprendre a aprendre. Avui, abans de classe, tenim un episodi molt especial. El Mario s'ha desplaçat fins a les instal·lacions de l'editorial Graó, a Barcelona, per parlar amb un dels grans referents en educació, Antoni Zabala, pedagog, investigador i expert en didàctica. Zabala ha estat una peça clau en la difusió de l'ensenyament per competències i en la transformació de l'educació a Catalunya, Espanya i Amèrica Llatina. Mario, de què vau estar parlant? Doncs mira, vam estar parlant d'un tema clau per a qualsevol docent. Què és realment una situació d'aprenentatge i com podem fer que els nostres alumnes aprenguin de veritat més enllà de la simple memorització. Exacte, perquè les situacions d'aprenentatge no només són una obligació de la LOMLOE, sinó que són la manera natural d'aprendre. Zabala és un divulgador que explica els conceptes d'una manera molt clara i entenedora. És especialista en com fomentar el pensament complex i, irònicament, ho explica de manera molt senzilla. Així que, sense més, et deixem amb aquesta entrevista. Som-hi! Molt bé, estem aquí amb l'Antoni Zabala. Moltes gràcies per aquesta entrevista. Per tant, començarem amb una sèrie de preguntes i en aquest cas la primera pregunta, que és com a obligada, ja que actualment amb la LOMLOE hem de treballar per situacions d'aprenentatge, seria doncs, què entendríem per una situació d'aprenentatge? Aquí dius dues coses, una que ens obliga la LOMLOE. Jo crec que la majoria de mestres, quan hem ensenyat millor, hem partit de situacions d'aprenentatge. Veureu que les situacions d'aprenentatge no és perquè ho digui una llei, és perquè és la manera natural de com es pot arribar a aprendre. Un dels exemples en els que sempre m'agrada utilitzar, perquè tots hem après d'aquesta manera, siguin les generacions que siguin, sigui una més jove com la teva i les més joves que tu i la meva, quan ens han ensenyat les fraccions, els quebrados, li dèiem, els que vam aprendre en castellà, partien d'una situació d'aprenentatge, que era el pastís. Era el pastís i no d'un full, es deia, com ens repartim aquest pastís? Si era un mestre que, a més, que li volia donar més profunditat al pastís, parlava d'imagineu un pastís de xocolata que hem comprat a tal lloc, etc. I després li estava construint al voltant del pastís una situació quan el que volíem parlar és de fraccions. I a partir d'això, per atraure l'interès, per tant, la motivació de l'alumne, per una banda, i per l'altra, també per adonar-se que allò que necessitaran per donar resposta als problemes que els hi planteja el pastís es soluciona, hi ha unes solucions que provenen de les matemàtiques que són fantàstiques perquè serveixen per moltes coses. De manera que comencem parlant del pastís i ens fem preguntes. I les preguntes són d'on ve, quins components té, però ens fixem en un. Perquè estem a matemàtiques, ens fixem en com repartir-ho. Llavors diem, com ho repartirem? I llavors comencem a fer preguntes, un diàleg, de manera que li preguntem, què us sembla si ho tallem a aquests trossos? No. Què volem si ho tallem així? No. I al final els fem sectors circulars i els diem, què us sembla així? Sí, exacte, tots iguals, volem el mateix per tots. I llavors li diem, i ho dibuixem a la pissarra, hem fet 8 parts i diem, doncs bé, una d'aquestes és 1, i llavors posem l'1 i a sota 8. I diem que això és una fracció. Hem estat de pastissos tota l'estona, no hem parlat de matemàtiques, sinó d'una necessitat, la de repartir. I hem vist que apareix un component que prové de la matemàtica, que és fantàstic, perquè ens permet identificar de manera perfecta les parts d'un tot, les parts iguals d'un tot. I es pot parlar de 3 quarts, de 2 quarts, etc. Bé, situacions d'aprenentatge és això que fem en el cas de les matemàtiques i en el cas de les fraccions. 2 mesos després, el mateix professor de matemàtica va i us diu ara treballarem el màxim comú divisor. I diem, el màxim comú divisor és... Què està pensant el nen? Ara no partem d'una situació d'aprenentatge, sinó que estem parlant d'una definició. I el resultat final quin és? Que la majoria de tots nosaltres dominem perfectament el que són les parts de,
i en canvi el màxim comú divisor tenim problemes. Doncs parlar de situacions d'aprenentatge és situar l'alumne en un context que ja sigui motivador, per tant una cosa interessant, que pugui ser interessant i que provoqui fer-se preguntes. Fer-se preguntes no perquè és bo fer-se preguntes, sinó perquè el coneixement científic que tenim de com les persones aprenen diuen que és necessari una gran activitat mental. Per construir un concepte necessitem una gran activitat mental. I, per tant, la manera de construir és a partir del que Piaget diu conflicte cognitiu. O sigui, ens fa preguntes que ens permeten anar construint. De manera que el nen acaba a construir el concepte d'una part de, i un cop ha fet aquesta ja l'ha comprès, llavors cal exercitar. I, per tant, després hi ha activitats que impliquen la memorització, l'exercitació, i cada un, com a més, té ritmes i maneres d'assimilar els aprenentatges de manera diferent, ens calen llavors activitats que treballin la diversitat de. Però el procés bàsic de les situacions d'aprenentatge, una és per una raó de caràcter psicològic i emocional. Aprenem quan, per una banda, quan estem motivats per allò, i a més una motivació intrínseca, o sigui, relacionada amb l'aprenentatge, no només amb l'estar al lloc. I després, a partir d'un coneixement també de la psicologia, que és que només aprenem quan hi trobem sentit allò que aprenem. Si no, el que fem és memoritzar-ho per oblidar-ho o per col·locar-ho arxivat en un lloc on no l'utilitzarem. I aquí ve la segona part, que la primera és científica, això són dades, amb la motivació aprenem més i, a més, aprenem quan atribuïm significativitat, funcionalitat, quan sabem el per què fem, li trobem sentit a l'aprenentatge. Però després hi ha una que aquesta és preocupant perquè és la que crea més diferències entre la posició de molts companys i companyes, que està relacionat amb quin és l'objectiu de l'escola. I clar, l'objectiu de l'escola en aquests moments, i a més diguem, a nivell internacional, és preparar els nois i noies perquè sàpiguen donar resposta als problemes que li plantejarà la vida, en tots els ordres, l'àmbit personal, l'interpersonal, el social i també el professional. Doncs bé, això implica que els problemes, tots aquests problemes que estem dient als diferents àmbits, són complexos. No, mai són base, altura i quina és la superfície, sinó on està el subjecte d'aquesta frase o on està el verb de, sinó que és la complexitat. Per tant, el que hem de preparar els nois i noies a tenir un pensament per a la complexitat, de manera que puguin identificar d'una situació, de les situacions que li plantegen, quines són aquelles dades i aquelles informacions necessàries per donar resposta al problema. I, per tant, l'objectiu, el segon gran objectiu de les diferents situacions d'aprenentatge és situacions d'aprenentatge on hi ha molts factors que cal resoldre'ls. I la resposta mai és ben determinada per una disciplina o per un contingut determinat. El segon, el com fer-ho, jo diria que seria el dur-ho a terme, jo diria que també és aparentment relativament senzill, que és buscar situacions que es donin a la classe, situacions que es donin al context o situacions, trobar situacions que ja venen elaborades i treballades que ens permeten aconseguir aquesta motivació i que allò que haguem d'aprendre pugui ser significatiu i funcional. Per tant, buscar escenaris, escenaris de la vida quotidiana de l'alumne i buscar dintre d'aquests escenaris, com pugui ser el pati de l'escola, la casa, el carrer, el mercat, el parc, i dintre d'aquests escenaris buscar situacions que siguin quotidianes per l'alumne, per tal d'activar coneixements previs i que sigui significatiu, com bé deies. Les habilitats que hem de desenvolupar, especialment en una societat que és canviant com la que estem ara, amb una acceleració notable i amb on difícilment podem saber com serà el món que hauran de viure els nostres alumnes. Els alumnes tindran 7, 8, 9, 10 anys, tindran 40 anys o 50, estem parlant del 2070, 2080, i poques coses sabem del que necessitaran
de coneixements que necessitaran, però el que sabem és que han de saber resoldre problemes i problemes nous, que han de saber estar amb els altres i treballar amb els altres, i que han de saber aprendre a aprendre. Per tant, les condicions claus són el d'ajudar-los a que es facin preguntes i busquin les respostes. I vagin les respostes que algunes seran pensant i algunes altres seran buscant fonts d'informació. Per tant, el secret, les persones que se'n surten més bé en la vida quotidiana i amb altres, és aquelles que saben fer-se les preguntes pertinents per saber quina és la millor resposta a allò. Pregunta o acció. Quines són... I cada dia fem coses d'aquestes. Cada dia hem de decidir si agafem un transport o no, si ens vestim d'una manera o d'una altra, si anem a menjar en un lloc o en un altre. Són preguntes, i no hi ha una resposta única, sinó que hi ha algunes possibles. I hem d'aprendre a saber quines són les possibles respostes i després quins són els diferents mitjans i els millors mitjans per poder donar resposta. I, per tant, aquesta és la feina de la nostra escola. La feina de l'escola és tenir unes situacions d'aprenentatge més properes a l'alumne que permetin fer-se preguntes, amb l'ajuda del mestre, fer-se preguntes i llavors ajudar-lo a trobar les respostes, les millors respostes. I per tant, tot procediment és així de senzill, que si us fixem bé, és d'alguna manera una simplificació del mètode científic. És a partir d'una situació, planteja problemes, em faig una hipòtesi, busco fonts d'informació i arribo a una conclusió. Aquest és l'esquema de la manera de, evidentment, en funció de la situació i d'allò que s'ha d'aprendre, doncs això té una forma o una altra. Però en tots és necessària l'activitat mental de l'alumne per construir el significat d'allò que volen aprendre. Moltes vegades s'ha malinterpretat això de l'activitat i parlem de metodologies actives perquè pensem que han de manipular i experimentar, que està molt bé, però també hi ha d'haver una activitat mental, és a dir, hi ha d'haver les dues parts. Jo m'agradaria lligar els dos components que has dit. Manipulant, observant, és el mitjà per ajudar a la construcció, a l'activitat mental. Per tant, l'activitat només serveix quan ajuda a produir les accions mentals suficients per fer l'aprenentatge. Quan som petits, passa per la manipulació, pel tocar, pel veure. Una mica més grans passa per les observacions, també el tocar, veure, observar, etc. I quan som més grans passa pels exemples. Jo he posat un exemple per explicar una cosa que és general, perquè ens ajuda, l'exemple, el veure-ho, ens ajuda a activar mentalment. No quedem només amb l'abstracció. Aquest és un dels errors de l'escola, el quedar-se alguns defensant l'abstracció sense els mitjans per arribar a l'abstracció, dient, aprèn-te l'abstracció, i aprendre l'abstracció ja ho tindràs resolt. Podràs transferir a situacions concretes. I entenem per aprendre és memoritza la definició o memoritza el text aquell, etc. Sabent que això, si no hi ha un procés d'activitat mental, no s'aprèn. O s'aprèn només per reproduir-ho en un examen, però mai per integrar-ho, per donar resposta a l'objectiu que tenim. Ajudar els nens i nenes a resoldre els problemes que els hi plantejarà la vida. Per tant, un aprenentatge que només serveix per ser reproduït en un moment determinat és un aprenentatge totalment buit. Estem perdent el temps. Però molts vam estudiar així. Molts vam aprendre així. I molts pares, no? A vegades no entenen això de les situacions d'aprenentatge, el tema de les competències, perquè ells van estudiar, el record que tenen és que van estudiar d'una determinada manera i sabien moltes coses. Això és així, i és així perquè a veure, els coneixements científics que tenim avui de com les persones aprenen són notables. Fa 40 o 50 anys no hi eren i d'alguna manera la imatge era perceber-se, les preposicions
el que fèiem era memoritzar les proposicions. Si havíem d'aprendre alguna cosa de matemàtiques, s'aprèn repetint la taula de multiplicar, o si és dels reis de no sé què. Els continguts que hi havia eren bàsicament memorístics, i per tant també això portava una manera d'ensenyar que era memorística. Coherent, no? Era coherent. O sigui, prendríem les escoles dels anys 50, 60 i les anteriors... No és que es fes malament en aquella època, era coherent amb la demanda que hi havia, no? Exacte, era el coneixement científic i a la demanda. Se'ns demanava coneixements que eren factuals, que eren noms, fórmules apreses de memòria, etc. A mesura que el coneixement també universitari ha anat avançant, ha anat demanant a l'escola no només que sapiguem reproduir textos, sapiguem recitar, sinó que, a més, entenguem el per què. O sigui, és quan entren llavors coneixements de caràcter conceptual, que impliquen comprendre. No hi ha prou en saber-se el que és el concepte, definir el que és un subjecte, o definir el que és un verb, sinó el que cal és entendre el subjecte i quin paper té una oració i què passa quan una oració no té subjecte. I, per tant, implica que ja no ens podem comunicar. Això implica comprensió. Evidentment, saber la definició de subjecte és una qüestió d'una estona memoritzant. Ara, entendre el paper que té un subjecte en una situació comunicativa implica un procés mental, una gran activitat mental per poder-ho construir. I això implica, hi ha un canvi en la manera d'ensenyar i en el que ensenyar. Però si a més entenem que els alumnes han de tenir criteri sobre allò que han entès, implica també conèixer els procediments que s'utilitzen per aconseguir un coneixement determinat. Per què això és així i no una altra cosa? I, per tant, hem d'entendre textos. No només els hem d'entendre, sinó que, a més, hem de ser com uns petits comentaristes o crítics literaris. I llavors parlar de com és el text, com està muntat, etc. Això volen dir habilitats, que no s'aprenen memoritzant. S'aprenen les habilitats fent-les, i les vegades que calgui. I, per tant, s'aprèn a analitzar i críticament un text fent-ho a vegades. I, per tant, això vol dir... Requereix temps, també. I això vol dir requereix temps. Clar, tot això, a més, ara demanem i els hi demanem perquè necessitem a la societat gent que estigui compromesa socialment, que tingui bones relacions amb els altres i, per tant, que tinguin uns valors determinats. Valors determinats que moltes vegades són contraris als que et dona la pròpia societat i els mitjans que tenen. Ara parlaríem de l'educació sexual, etc. I que són contraris, i aleshores a l'escola intenta participar en això. La qual cosa vol dir que hi afegim. Amb 40-50 anys ha canviat el que ensenyem a l'escola perquè han canviat també les necessitats de la universitat, en primer lloc, i després de la societat. De manera que amb el mateix temps, i el temps és el mateix, hem hagut d'ensenyar allò que ensenyàvem als anys 50 i 60 i 70, però hem hagut d'afegir allò que sabia als anys 80, després als 90 i després als 2000, i tot no hi cap. I l'horari escolar és el mateix. I l'horari escolar és el mateix, i els mesos que estem a l'escola són els mateixos. Per tant, nosaltres, els que tenim una edat determinada, vam aprendre un moment que vam aprendre coses que n'eren moltes amb el temps que vam estar, que eren totes les hores escolars. Els nostres fills estan aprenent, han d'aprendre aquelles coses, i ja no poden ser totes, perquè a més han d'aprendre coneixements nous, procediments nous, habilitats nous, actituds nous, etc. Que implica, a més, implica un model d'ensenyament i aprenentatge molt més complex que el que seria el de saber-se de memòria, doncs, què és les preposicions o quines són les subordinades. Clar, això ens porta sempre a l'educació amb una llei del pèndol, no? És a dir, durant una època van ser molt important els continguts factuals i després els conceptuals, i ara sembla com que això ja no té sentit, tot s'ha de saber aplicar, s'ha de saber inclús tenir un pensament analític, crític, creatiu, que són com a pensaments d'ordre superior, però tot és important, no? Hem d'arribar a un equilibri, potser, no? Ben cert, Mario. Aquest és un dels grans errors dels moviments que hem defensat, i nosaltres entre ells, de defensar la pedagogia activa, és el d'un cert grau de dogmatisme i d'oposició en relació a. De manera que ens definim en relació al contrari del que s'havia fet.
I aquest és un error. I llavors podíem dir, no, ara l'important no són els continguts, sinó que el que és important són els procediments, les habilitats i les actituds, molta gent s'ho etc. pensava, quan va haver el canvi a competències, es pensava que havia aquest canvi de pes, no? Ni més ni menys. Bueno, és una mala interpretació, perquè en cap moment, quan anem a parar el que és una competència és allò que disposem quan fem les coses ben fetes. I veureu que quan fem les coses ben fetes necessitem coses que s'han de memoritzar, coses que s'han de comprendre i coses que s'han d'exercitar. Jo normalment, i perdona potser simple de l'exemple, jo parlo d'una cosa en què la majoria som competents, que ens fem una truita francesa. No una truita de patates en ceba, no, una francesa. Jo diria que generalment som competents. Anem a veure què és el que necessitem per ser competents, què hem adquirit per ser competents. I veiem que, en primer lloc, hem de saber una cosa que és caixa o faixa, que són els ingredients. Necessito ous, oli i sal. Ingredients. És un coneixement que no implica comprensió, sinó que te l'has de saber de memòria. Per fer una truita calen aquestes coses. Després, què haig de saber? T'haig de saber el que és una truita. El concepte truita, perquè clar, si no sé el que és una truita, per exemple, si li és una truita amb un mexicà, tortilla, sí, no serà la truita francesa, no omelette, una truita. Per tant, haig de saber el concepte. En tercer lloc, haig de saber fer moltes coses. Trencar els ous, posar-los sobre una paella, un conjunt de passos, fins que arribar a donar-li una volta, fins que arribo a un resultat determinat. O sigui, he necessitat uns coneixements que són de dos tipus. Un que són memoritzables, els ingredients, i un altre que implica comprensió, que és la truita. Però després necessito tota una sèrie d'habilitats. Saber fer. I s'aprèn a saber fer fent-ho moltes vegades. I a més, cal un component clau, que és actitudinal, que és el de posar-hi ganes, el de fer la truita en funció del comensal. Si a un li agrada 2 ous, doncs amb 2 ous, ben feta o poc feta, etc. Per tant, som competents en la vida, sempre que actuem, qualsevol cosa que fem, implica 4 accions que s'han integrat en la nostra estructura cognitiva en procediments diferents. Un és memoritzant, que són els fets, els ingredients en aquest cas, un altre a partir de processos en gran activitat mental perquè implica construcció, el que és de la truita. Un altre, i la truita l'hem après veient-ho a vegades, la mama que ens ha dit això és una truita, el papa que ens ha dit que és una truita, i al final, modelatge, no? I al final arribem a la construcció d'un element abstracte, perquè llavors aquest terme truita l'apliquem a una truita diferent. Sigui gran, sigui petita, sigui molt feta... En la pràctica podem transferir... I llavors podem, a la pràctica ens porta primer la construcció i la transferència. La transferència anem ampliant. I després tenim els continguts actitudinals, que això implica relacions emocionals, afectives, en relació a allò, el gaudi, el ser honest, depèn de relacions emocionals. Per tant, veiem que la competència, per ser competent, necessiten coneixements. Com més coneixements tinguem, més competents serem. Però necessitem llavors més també continguts de saber fer. I tenim actituds actitudinals. I per tant, una cosa no nega l'altra. Un dels errors d'aquesta llei del pèndol, una escola basada molt en continguts memoritzables, la idea és, no, l'important no és els continguts. I a més podem dir, ara estan a tot arreu, qualsevol eina informàtica te'ls dona, i el que importa són els procediments. El que importa són les habilitats, són les estratègies. És ben cert, però aquestes estratègies, sense el coneixement, no et serveix de res. Jo puc haver llegit una novel·la de Harry Potter i si te l'haig d'explicar i competent per explicar, si no sé els noms dels personatges, faré el ridícul. I de ser un protagonista que és un xicot, que, bueno, no sé com es diu, però va en un lloc, va en una escola que es diu, no sé com, és molt gran, molt maca, etc. Clar, tot per ser competent necessitem de fets, conceptes, procediments. Jo puc tenir... El problema és que si només tenim fets i conceptes, sense els procediments, no els sabrem aplicar. I, per tant, servirà per poder anar a un concurs de televisió o jugar al Trivial, però no servirà per aplicar allò
El fet que jo Per la vida sàpiga... quotidiana, que és el que ens hem de preparar. El fet que jo sàpiga el que són les diverses, les oracions subordinades, i te les pugui dir quines són, i no vol dir que jo sàpiga utilitzar-les a l'hora de xerrar amb tu i saber en quin moment haig d'utilitzar-la en funció de la situació comunicativa. Sabré de memòria i podré fer un examen on digui les que són, però el que és important és aplicar-lo, perquè si no ho sé aplicar no ens servirà de res. Sí, ens servirà per superar un examen. Però clar, l'objectiu de l'escola no és superar exàmens, sinó que l'objectiu de l'escola és ajudar-nos a cada un de nosaltres ser més capaços de donar resposta als problemes que ens planteja la vida. I aquí està la crisi també que tenim en algun moment. Segons el que expliques, el que hauríem de fer és mirar que la nostra forma de treballar a l'escola sigui coherent amb aquesta nova demanda de la societat. No? Per tant, fer exàmens convencionals o proves convencionals no és que estigui malament, però se queda curt. A veure, evidentment, el que ens està demanant, els dos factors claus que estan sobre la taula i que han estat sempre, però que ara ens donen unes informacions que ens obliguen indefectiblement a utilitzar una metodologia apropiada pel que pretenem. O sigui, els objectius han canviat, la finalitat han canviat. I, per tant, ara el que demanem és això, que els alumnes sàpiguen donar resposta a problemes diversos, no només els dels exàmens. Quan l'objectiu és superar exàmens per arribar a la universitat, evidentment que la competència millor que hem de tenir és saber fer exàmens. I quins? De paper i llapis, perquè són els que hi ha, són els que hi ha. Per tant, ja ens ha anat bé l'entrenament i tots estem on estem, a nivell professional, gràcies a que hem superat exàmens. Però, clar, el que sabem avui en dia és que allò que hem après, moltes vegades ja no serveix de res perquè no ha desaparegut en el temps, i d'altres les sabem, però no les sabem aplicar. I tots sabem, ens recordem d'alguna forma de matemàtica o d'alguna definició d'algun text o alguna, i dius, però bé, què està dient aquesta fórmula? Et serveix a l'hora de fer qualsevol cosa o d'interpretar qualsevol cosa? I direm que no. El qual no vol dir que només hem d'aprendre allò d'una manera que algú podria dir utilitarista. Utilitarisme. No, tot el coneixement que la humanitat ha anat construint és valuós, tot. El que passa que no podem amb tot. Però el que no podem fer és trair el propi coneixement. Els lingüistes, els matemàtics, els geògrafs, etc., no estudiaven geografia, no estudiaven història, no estudiaven llengua. Intentaven conèixer els aspectes lingüístics o els problemes de caràcter matemàtic. L'objecte d'estudi no era la matemàtica, era la vida. El que passa que la vida té moltes cares i us deia, jo només estudio el meu objecte d'estudi del físic, és els fenòmens físics. Però els altres no em compliquis la vida. I un altre deia, dels aspectes lingüístics, només d'aspectes de la humanitat em diré els lingüístics. Però l'objecte d'estudi no era la llengua per la llengua, sinó la realitat des de cada un. I de manera que el que hem fet és trair les pròpies disciplines, allò de estimem tant que els matem, és perquè traient l'objecte d'estudi. L'objecte d'estudi de la matemàtica, de la llengua, de la física, la química, és la realitat. Situacions de la realitat que es poden resoldre gràcies a la física, gràcies a la química, gràcies a la matemàtica, gràcies a la llengua. Per la complexitat que té la pròpia vida. Per això els metges diuen que ara no parlen de malalties, sinó que parlen de malalts. Exacte. I aquest seria el component, a més que està relacionat amb molt bé. Ja tenim clar que hem d'ensenyar aquestes coses i no unes altres. En segon lloc, el problema... També l'hem de fer saber els pares actualment, Exacte. perquè clar, ells encara van a vegades amb la idea de jo aprenia això al seu moment i ja m'ha anat bé. A veure, aquest és un dels problemes que tenim. I jo crec que el missatge és clar, és preguntar-se què vol que el seu fill tingui i sàpiga solucionar quan sigui gran. Què vol? Què és el que vostè necessita per solucionar els seus problemes? Clar, quan això ho preguntes al món de l'empresa, que no dic que hagi de ser els únics que se'ls hi pregunti, ells et diuen el que necessitem és persones que
sàpiguen resoldre problemes nous, no convencionals. A l'escola ensenyem problemes convencionals. Problemes nous. Persones que sàpiguen entendre la complexitat dels problemes, persones que sàpiguen, i per això, que sàpiguen treballar amb els altres, perquè necessitaran dels altres. Adaptar-se, també. Per la capacitat d'adaptació i la capacitat d'aprendre, perquè constantment hauran d'aprendre. El que serien els coneixements, i a més, ja els ensenyarem aquí, en tot cas, a l'empresa. Però el que necessitem és sobre això. Evidentment, com més coneixement tinguem, aquestes habilitats seran millor. Per tant, una cosa no treurà l'altra. Clar, alhora, un dels grans problemes que podem a l'escola és identificar en un context social i cultural determinat, què és allò que és prioritari per formar ciutadans que puguin donar resposta als seus problemes, persones compromeses en la millora també de la societat. I llavors veurem en quin paper tenen els diferents continguts i veurem que moltes coses dels que vam aprendre nosaltres estaven bé, però el que li afegeix és altres que has d'aprendre, com el temps és limitat i no podem anar ampliant les dimensions del recipient que ha d'incloure els coneixements, doncs hem de seleccionar. I, per tant, aquí hem de tenir un criteri. Evidentment, tot serveix, els polinomis, els determinants, l'anàlisi estructural de no sé què. Evidentment que és útil. La fonètica és útil i, per tant, ningú pot dir que allò no serveix. Hem de preguntar quin grau de prioritat té un contingut sobre els altres. Per tant, no hauríem de dir hem de treure coses, sinó hem de prioritzar els coneixements. Donar-li diferents pesos, no? Sí, o sigui, hi ha coses que són més valor. I el criteri està relacionat amb què li serà necessari per a la seva vida. Clar, és més important, per exemple, en el cas de llengua, és més important saber explicar-se que saber la definició del que és un text narratiu. Per tant, primer que sàpiguen explicar bé... Han de comprendre que és un text narratiu per tal de després poder-lo construir. Per utilitzar el text narratiu convenientment. En una situació comunicativa real de la vida. En una situació en la que li permet. Per tant, estem parlant d'aquesta capacitat d'entendre primer el que haig de fer, o sigui, per què ha de servir allò en funció de la finalitat. I això també tenint en compte llavors les diferències dels alumnes, perquè hi ha un alumne que pot anar més enllà. I per tant prioritzem i dir-li, gairebé jo amb l'exercici que faig en moltes escoles és el d'agafar els continguts que tenen i posar-li estrelletes. Una estrella, 2 estrelles o 3 estrelles. Una estrella és allò bàsic que et diuen les competències que s'han d'assolir. Parlar, llegir, escriure, escoltar. Això és bàsic. En 2, allò que és interessant. I en 3, allò que, si ho aprenen, tant de bo. De manera que això em permet també establir objectius sobre el mateix a nanos diferents. I dir-los, però tots, el primer és que sàpiguen poder comunicar-se, poder entendre un text, etc. En segon lloc, ja entrarem en aspectes més de gramàtica, de reflexió sobre la llengua. I en tercer lloc ja li posarem nom a les coses. I per tant li posarem temes de morfosintaxi, etc. Però no sabem res, que sàpiga una teoria fonètica si estan utilitzant malament les S sonores sordes. Que podríem gradar els continguts, no? En funció de la importància que tingui per resoldre problemes de la vida quotidiana i que també aquí ens podem valdre una mica de l'experiència docent, no? Que és el que veus que també sol costar una mica més als alumnes per dedicar-hi una mica més de temps, no? Perquè al final anem amb això, necessitem una mica de temps perquè els nens necessiten temps per aprendre i el cervell necessita dormir, descansar i al dia següent tornar-hi i necessitem fer això. I el mateix a l'avaluació, és a dir, el que dèiem, no? Els continguts són d'una manera, la forma en la que treballem ha de ser coherent i la forma en la que avaluem també ha de ser coherent. Evidentment, imaginem-nos que el contingut d'aprenentatge és la truita. Llavors, però l'única manera que tinc jo per saber si ets competent fent la truita és posant-te un paper i llapis. No és real, no és autèntica aquesta avaluació. No és autèntica, però el que estic dient és que per voler saber el que és una truita haig de posar en una situació en la que li digui fes una truita i sàpiga quins ingredients haig d'agafar, quins instruments haig de fer i batre-la.
El problema té que si els continguts factuals, preguntar quins són els ingredients d'una truita, una prova escrita és perfecta. Una prova escrita de defineix-me el que és truita, defineix-me, també podria ser factible. Podria ser, sempre i quan el nen domina el llenguatge suficientment com per saber descriure-ho. Perquè ell pot tenir clar el concepte truita, però en canvi ser incapaç de descriure-ho. El problema no seria del concepte, sinó que seria... això es passa molt a moltes... És el problema d'expressió. Per tant, hem de treballar l'expressió. Aleshores, el que pot fer molts, i hem fet tots nosaltres, és memoritzar la definició del llibre. Llavors, el que fem és escrivim la definició sense haver entès res. Todo cuerpo sumergido en fluido experimenta una empuje hacia arriba igual que... I no entenc per res el principi d'Arquímedes. Però com ho he escrit perfectament, un text narratiu és tal. I això ens donava la falsa sensació d'aprenentatge. Ni més ni menys. Abans, quan jo estudiava de petit, no? Exacte. Jo recordo que quan vaig estudiar el BUP, el meu professor de física de segon de BUP ens deia vull que m'ho citeu fil per randa tal qual està el llibre. Ni més ni menys. I vam pensar, bueno, doncs ho farem així, si tu vols això, ho farem així, no? Però, clar, en aquell moment tu com a estudiant te plantejaves, i no és més aviat explicar-lo amb les meves paraules, no? I clar, no sabíem tant en aquell moment, però utilitzar-lo amb les nostres paraules... Bueno, per tant, ve que, pel que estàs dient, ha d'haver aquesta coherència que és inevitable, ha de ser entre enfocar-nos en què és prioritari avui en dia, quins continguts són prioritaris, això de les estrelletes m'agrada molt, està molt xulo, perquè com a profes, al final, és el que dic, el temps és limitat, els continguts són els que són, però hem de prioritzar en base a lo que nosaltres, com a perspectiva de centre, no? Pensem, perquè sempre hem de treballar com un cicle, pensem que és rellevant per a l'alumnat d'aquell context sociocultural, no? Sociolingüístic, en el cas nostre de la llengua, i després la metodologia ha de ser coherent amb aquesta forma de treballar. Per tant, la forma que has enfocat les situacions d'aprenentatge que com a experiències de la vida quotidiana en la qual jo necessito saber coses i saber-les aplicar i inclús després poder arribar a la transferència a altres contextos, no? Que seria l'ideal, no? de l'educació, ha de ser també coherent amb l'avaluació. No? Per tant, l'avaluació també hauria de ser com a gradada, no? en diferents nivells. No? Podríem inclús agafar la taxonomia de Bloom, que ens pot ajudar bastant, no? Per mi la idea clau és la de prioritzar i demanar cada una. Llavors, els criteris de priorització estan en funció de, bàsicament, d'allò que volem assolir. I assolir com a habilitat que ha de tenir la persona. Veurem que, ara diem i és bo, que tot allò que ensenyem s'ha de comprendre i ha de ser així. Per què? Perquè, bàsicament, el component conceptual implica comprensió. Els procediments també de les seves fases i el perquè de les seves fases implica comprensió. Per tant, s'ha de comprendre. Però si atenem si hem d'atendre les característiques diferencials dels alumnes, ens veiem que a cada alumne podem fer que sigui competent i en alguns casos dir, i amb això no cal que comprengui. Nosaltres, quan obrim la porta de casa, som molt competents obrint la porta. Agafem el manyac de claus que tenim, sabem triar quin és, a més parlant amb la parenta o amb un amic, i triem, i parlant i de més, el posem en el seu lloc, fem la clau, obrim la porta i entrem. Hem estat extraordinàriament competents resolent una situació quotidiana. Però no ens cal saber el procediment exacte de com funciona el pan. Ni més ni menys. No cal que jo sàpiga que té una serreta, les serretes fan anar uns èmbols, que a la vegada aquest fan i llavors s'obre la porta. Clar, aquí diríem, hi ha diferents nivells d'aprenentatge. El primer nivell és saber obrir la porta. Saber obrir la porta. I un altre nivell seria, de més a més, per què allò s'ha obert. I un altre nivell seria el de quines són els tipus d'engranatges que apareixen i quin és el seu nom. Doncs bé, a les escoles, a nosaltres, ens han ensenyat quins són els engranatges, els noms, etc d'allò, ens han demanat que sàpigues els noms i no sabem obrir la porta. Això passa a vegades amb coses tan quotidianes com ens van fer estudiar la llei d'Ohm, però després no sabem ni canviar un fusible a casa. Ni més ni menys. Ni sabem quin paper té la llei d'Ohm aquí.
Per tant, el que intentem és que tot allò que utilitzem saber el per què. Però saber per què és un grau. I aquí depèn de diferents nivells. Seria el que si ens donés temps seria ideal, però... Exacte, si tinguessin temps. Però a més resulta que hi ha nanos que t'estan demanant, en la 1 no en tenen prou, demana la 2 i un demana la 3. Per tant, amb aquests els hi hem de demanar la 3. I per tant, també les proves i de més ens han de permetre conèixer quines són les ajudes que hem de donar a cada un. Però tornant a la prova convencional, a l'examen, perquè crec que és important, i torno a la truita, que el que volia dir és que els fets, o sigui, la prova escrita memorística, és fantàstica per saber els fets. 7 per 3, 21. La capital de França, París. Això és perfecte, perquè si jo et demano, digue'm quins són els 10 rius més importants de Catalunya, i el nano dels 10 me'n fa 7, amb una prova escrita, sé exactament quins els hi falten, i per tant, li puc posar un 7, a 10 7, però s'ha deixat l'Ebre. Hòstia, potser això no funciona. Però bé, en tot cas, tinc un criteri exacte. Ara, si el que li dic és conceptes, què és una delta, què és una albufera, què és una illa. Illa és... Estaré content quan digui illa és una porció de terra envoltada d'aigua per tot arreu, i potser no ho ha entès. I en canvi un pot entendre-ho i no saber-ho. O sigui, hi ha nanos que saben el que és la densitat. I et diuen, la llet és més densa que l'aigua, això és més dens, però diguem, ara defineix-me densitat. El concepte el tenen. Llavors, per tant, una prova escrita t'obliga a que sàpiguen no només el concepte, i que sàpiguen llavors explicar el concepte. El problema és lingüístic, no és físic en aquest cas. Per tant, l'avaluació, en aquest cas convencional de fets i en algun cas conceptes, ens obliga a treballar d'una determinada manera. Primer t'obliga de determinada manera i t'obliga a avaluar d'una altra manera. Clar. I no et serveix, per tant, dirien que la prova escrita convencional, digue'm què, només serveix per fets i els conceptes senzills. Només. Clar, tot el reste, totes les habilitats i totes les actituds i molts conceptes no serveixen. I per tant cal buscar altres maneres. Una de les maneres senzilles, sé que té problemes, és el de preguntar-ho. No per escrit, diguem que és un text narratiu. Potser no és complicat amb una classe amb 25 alumnes i que per això tornem un altre cop a la... Sí, però hi ha 2 països, almenys que conec jo, que són molt xerraires, saben? Tenen molt bona expressió oral. Argentina? I els italians. I què tenen en comú? Totes les proves importants són orals. Aquí puc contar una anècdota i tot. Sí? Sí, perquè vaig conèixer una persona que és especialista en design thinking i m'explicava que el seu fill va decidir estudiar medicina i en un principi li havien parlat molt bé de l'aprenentatge basat en problemes i volia anar-se a Canadà, però després va enterar que a Argentina, a Buenos Aires, també ho feien. I explicava la mare orgullosa com eren les proves d'avaluació de medicina. I deia que li posaven davant de la taula un cas pràctic i tenia l'hematòleg, potser tenia el traumatòleg, tenia els diferents metges de diferents especialitats, ell havia de fer-ho tot oral, res per escrit, i havia d'agafar, llegir la prova i dir segons aquest cas clínic, des de la perspectiva d'hematologia se li hauria de fer tal anàlisi i demanar aquestes enzims, etc. Des de la perspectiva de traumatologia, llavors anava donant per tenir una visió integral i no sesgada de malalts. Per tant, parlem un altre cop de malalts, no de malalties. I en aquest cas seria una situació d'aprenentatge. Sí. No anem a conèixer quines són les neurones més importants. Correcte. O com són a la sang o quines són les vàlvules de... Per això les proves nostres de Educoedu les van fer en aquest sentit, les van fer en format de situació d'aprenentatge on l'alumnat s'havia ha de llegir, ha de comprendre, s'ha de situar i ha de veure tot el que ha après al llarg de les diferents situacions o al llarg de la part digital per poder-lo aplicar i volcar allà. Hi ha diferents graus de complexitat, perquè hi ha preguntes de nivell bàsic, com bé deies abans, de nivell avançat i de nivell expert, perquè jo he de veure
com a profe, en quin nivell se troba aquell alumne, no? A veure, la pregunta és preguntar-se què és el que vull saber jo com faig un examen. I l'únic que volia dir és que no ens serveix. Bàsicament, he posat l'exemple del que hem après per nosaltres, el model que hem utilitzat és inapropiat. Sí que és, però no vol dir que sigui inapropiat per tot. Clar, jo sí, el que vull és que me'n diguin quines són les comarques més importants de Catalunya. Aquesta prova és fantàstica, perquè pots ajudar. Si vols, hi ha aspectes més complicats, les relacions que existeixen en societat i territori, etc., i per què unes comarques sí, unes comarques no, etc. Això implica ja una comprensió. I no sempre el text escrit, sempre que no sigui un que ja t'ajuda. O sigui, el que estic dient és que la complexitat, o sigui, no podem utilitzar instruments que teníem el martell, com ja sap, per cargolar cargols o per obrir una llauna. Vull dir, cada cosa necessita. I nosaltres a l'escola bàsicament teníem un martell. I dissortadament encara és allò que socialment, no només a Catalunya ni a Espanya, sinó arreu del món, encara tenim un martell. I quan estem demanant, a més, que han de cargolar i han de treure, de pintar o han de fer una altra cosa. I cada cosa necessita el seu corresponent instrument. Llavors, amb aquest canvi, la forma de... Clar, el temps ha passat, les necessitats de la societat, de la universitat, com deies abans, han canviat i, per tant, la nostra forma de treballar està canviant. Per tant, quin seria el paper del docent en aquest sentit, en aquest canvi? Com canvia, com es modifica, com ens podem adaptar a aquests canvis? A veure, tenim una sort, que és que en totes les escoles i tots i cada un de nosaltres tenim també maneres, formes per poder-ho complir en les demandes. El problema és que tu en tens unes, jo en tinc unes altres, i l'altre en té unes altres, però en conjunt, a la majoria d'escola, si agafem habilitats de cada un dels professors, tenim suficients com per poder donar resposta. La resposta és extremadament complexa, implica canviar de professió. Implica canviar. De passar d'un model en el que jo tinc el coneixement i tu ets un recipient buit i te l'haig d'omplir, i el que has de fer és reproduir el que jo et dic, i si pot ser exactament com ho he dit jo o com ho diu el llibre. Aquest és el model heretat, un model en el que ara veiem que no en tenim prou amb això. Però el que sabem fer és això, el que dominem això. Els millors mestres han transmès coneixement. I nosaltres ara, evidentment, el nen ha d'adquirir els coneixements, però els ha d'adquirir a partir d'allò que jo li haig de provocar perquè aprengui. O sigui, no haig de donar-li respostes, sinó haig de promoure que faci preguntes. Haig de donar eines perquè construeixi el coneixement. I, per tant, no em serveix exclusivament això. Evidentment, no s'aprèn un dia per l'altre. I, per tant, tots hem d'estar en un procés de construcció o d'aprenentatge, però com moltes altres professions extremadament complexa. No parlem dels informàtics. Informàtic, el que sabia fa un any, ja no li és útil ara. I les aplicacions que està utilitzant ara no li serviran per. Evidentment, aquest seria un cas extrem. Però nosaltres també, com els metges que utilitzen un tractament, en el moment que apareix un altre medicament o una altra eina, han d'aprendre a utilitzar el làser, han d'aprendre a utilitzar tal cosa i tal altra. Estem en un procés d'aprenentatge. I a més, alguns podien dir, i hem de tenir en compte que si som educadors en el sentit que el nostre objectiu és ajudar a cada un dels nois i noies a créixer, això és una feina que no pot ser substituïda per la informàtica. En canvi, si només som transmissors de coneixement, això les màquines ho poden fer molt millor. Perquè a un professor, quan li dius 3 vegades això no t'ho saps, es posa nerviós, ens posem nerviosos i ja no actuem com cal.
En canvi, una màquina és capaç de dir-li no passa res, Mario, endavant, som-hi, tornem a fer l'exercici, tornem a llegir això, ara posaré un vídeo, ara posaré... Tot això pot fer perfectament un ordinador. En canvi, el que no pot fer un ordinador és educar, és ajudar a l'aprenentatge que es produeix entre iguals, a provocar les preguntes, a remoure les emocions, etc. La part més humana. I la part humana, i és allò que ens humanitza. Per tant... Podem conviure, aleshores. És que s'ha de conviure, aleshores, amb... O sigui, hi haurà, evidentment, que hi haurà moments en els que les eines digitals ens ajudaran enormement. Com? O sigui, diria que sense la indústria que ens ofereixi eines i instruments és impossible els objectius que ens pretenem. Estem indefensos. Els mestres, igual com els metges, necessiten una gran quantitat de medicaments, d'eines que utilitzem en cada cas. Algunes eines per ajudar a motivar els alumnes, per engrescar-los. Altres perquè fer-los preguntes. I altres, que aquestes són les més senzilles, que són les necessitats que tenen de memoritzar els fets que s'han de... Els fets, per exemple, això, les comarques de Catalunya o les preposicions o el que sigui, o una norma ortogràfica. Per saber-se, doncs, això, les taules de multiplicar o les capitals de... Això, les eines digitals són perfectes perquè poden posar-te, adaptar-se als ritmes i formes d'aprendre de cada alumne. De manera que, i això ho poden fer millor que nosaltres, perquè un nano estarà en el quilòmetre 37 d'aprenentatge i un altre estarà amb el 50 i un altre amb el 60. I l'eina podrà donar-li cada un. El que no podrà aconseguir és entusiasmar els alumnes en que sobre un tema determinat produeixin l'activitat mental necessària perquè es doni aquest aprenentatge. Perquè nosaltres això ho separem els nostres materials en la part que és més automatitzada, no? Sí, m'estàs parlant de Doco ara. Sí, per treballar aquesta part més de fets i conceptes i l'aplicació, la pràctica, doncs el que deies, no? Ficant-li a cada alumne el quilòmetre que se situa, i una altra part amb paper de situacions d'aprenentatge. Hem creat aquestes situacions, experiències, perquè puguin aplicar tots els aprenentatges de forma competencial allà. Però si jo soc un docent que utilitza el material de llengua o de llengua, com puc fer veure a les famílies que la pantalla no provoca un risc ni s'utilitzen de forma perversa, sinó que és una eina que m'ajuda a mi com a docent per poder atendre millor als seus fills? A veure, aquí és la tendència que tenim, evidentment, és la de simplificar. Aleshores, és més fàcil dir sí o no. Sí a totes, i llavors trobarem a gent entusiastes d'una cosa o dels altres. Aquest és un error. El mestre, quan entra a classe, té una sèrie d'instruments. Instruments que són els seus personals de parlar, de convèncer. Té vídeos, té llibres, té imatges, té el que sigui. I, a més, té una cosa que és l'ordinador, la informàtica. Però la informàtica l'hem d'entendre com una caixa també a la vegada d'eines. I, per tant, la caixa, si li dones una caixa d'eines a un nen, es farà mal. I utilitzarà una cosa pel que no toca, i etc. I segur que es farà mal i farà mal als altres. Amb un martell pot ser perillós. Però el martell serveix, i a l'escola hi ha moments en què hem de picar claus. Llavors resulta que l'eina aquesta, una eina com aquesta, més gran o que sigui qualsevol, resulta que té alguna aplicació que serveix per això. I per tant diem, ara agafem l'eina corresponent per picar els claus. I un cop s'ha acabat l'haver de picar claus, es torna a guardar. El que no podem fer és dir, aquí tens una eina i circula a fer-la utilitzar en tot moment. Evidentment, si un nen a classe agafa i de la seva cartera es treu un TVO i es posa a llegir, què li diríem? Li agafaríem el TVO i li trauríem. Si el veiem que allò ens agafa i comença a escoltar música, anirem allà i li trauríem. Doncs això, clar, a la vegada ho és tot
i a vegades hi ha coses que em serveixen d'aquesta eina i que és unes activitats determinades. Doncs el que haig de fer és treballar-lo, perquè insisteixo que atendre les característiques diferencials, i ara si parlo com amb els pares diria, del seu fill, l'única manera que té l'escola per donar-li en cada moment allò que necessita és instruments informàtics. Li podem donar en cada moment. El que passa és que l'ha d'utilitzar per allò que cal, per aprendre aquest text o per fer tal cosa o tal altra. No per aquí el tens obert i pots servir-lo cada dia. Per tant, hem de l'escola... Això passa a casa, que a vegades jo crec que els pares transmetem les pors de que no sabem gestionar els dispositius a casa cap a l'escola, no? Quan a l'escola sí que es gestionen correctament. Exacte, és el que l'escola s'ha de gestionar. No sempre, jo crec que també per raons de llibertat i de més, se'ls diu, no, és que l'important és la llibertat i llavors feu el que vulgueu i podeu veure que estan fent WhatsApp o quan estàs parlant al profe, quan estan fent un treball amb equip, veus que algun es despista. Evidentment això seria inacceptable. És inacceptable. I en canvi ho donem com a... Bé, què anem a fer-ho? Evidentment, el problema que tenim és que la mateixa eina serveix per moltes coses. Ja diguem, ara si, diguéssim, en llengua, diguéssim, va, hem de llegir, anem a veure un diari, o anem a veure un còmic, agafaríem i ens posaríem a veure el còmic. Molt bé. Ara anem a llegir no sé què, o ara anem a escoltar el que diu la ràdio, llavors agafaríem i posaríem la ràdio. I ara, en canvi, això ho té tot. I clar, a vegades també diem, és que està 4 hores amb el mòbil o davant d'una pantalla i mires el que he estat llegint Harry Potter per la pantalla. He estat 4 hores llegint. En tot cas, podríem preguntar-nos si fisiològicament estar 4 hores en una pantalla és bo o dolent. Però no és un problema... Està llegint. I després ha anat i ha vist una pel·lícula. I després ha buscat informació per l'escola que li demanaven sobre el barri. O sigui, sempre ha estat sobre la mateixa cosa, però en una situació analògica s'hauria mogut en diferents. A vegades em diuen, estàs tota l'estona des que et lleves. És que quan et llevo és un despertador. Després és una ràdio. Demonitzem l'eina de forma simplista, sense analitzar realment els usos ni més ni menys i els beneficis que pot tenir. Evidentment pot tenir algun perjudici quan s'utilitza malament, com un martell, si s'utilitza malament, ni més ni menys. Pot fer mal. Per això aquí vol dir complexitat. A veure, l'educació, com més sabem d'educació i sobretot les demandes que estan, pot ser la feina més complexa que existeix. La més complexa. Perquè té 2 objectius bàsics que són utòpics. Un és desenvolupar l'alumne al màxim de les seves possibilitats, i dic que és utòpic perquè no sabem on està al final. I tampoc ho veiem a curt termini. I a part que no ho veuríem, a més, però que l'objectiu ja és però sí que et marca l'horitzó. La feina nostra és tendir cap aquí. Per això vull dir que la complexitat. I l'altre és que cada alumne aprèn segons les seves característiques i condicions personals. Per tant, hem d'individualitzar, personalitzar, adaptar, etc. I això també tendeix a l'infinit, perquè sempre podem adaptar més, sempre podem personalitzar més, sempre. Però és allò que ens marca. Però extrema complexitat. I amb els mitjans que tenim, hem de fer el que puguem. L'avantatge que, en el nostre cas de DocoEdu, és que ens ajuda. Són instruments que ens poden ajudar. Ens ajuden a educar, perquè l'acte és social i, per tant, tenim materials que ajuden a davant de situacions d'aprenentatge que són interessants, divertides, etc., que atraure l'atenció a l'alumne i que faci que l'activi la seva observació per tal de poder començar el procés d'aprenentatge. I allò que aprendrà veurà que ha estat necessari. Però jo he après que és necessari, doncs, escriure bé una paraula. Però si vull aprendre a escriure-la bé, necessitaré llavors exercitació. I aquí és on llavors la informàtica em pot ajudar. Perquè em pot ajudar fent-me activitats que siguin atractives, que siguin lúdiques, i això també vosaltres ho teniu. Adaptant al nivell de cada alumne i donant-li el número d'activitats que necessiti, perquè
cadascú pot necessitar un número de pràctiques, és com quan estaríem el carnet de conduir, no? Exacte. Potser tu amb 10 pràctiques vas tenir suficient i jo vaig necessitar 40. Però clar, en aquell cas era el docent el que li ajustava perquè estaves 1 a 1, no? Exacte. Com nosaltres tampoc podem tenir 1 a 1, doncs necessitem d'eines. I aquí sí diríem que el vostre material, sense entrar a fons amb el seu anàlisi, diríem que l'estructura és una estructura molt potent. I estructura perquè tracta allò que és bàsic, primer situar l'alumne davant de la necessitat d'aprenentatge, de donar resposta a preguntes i, per tant, d'aprendre. I després, i això ho feu amb molts components que són engrescadors, i després teniu activitats que són d'exercitació, de transferència, que són, dit en termes d'aquests convencionals, de matxaque, són de manera interessant, agradable, i que cada alumne pot anar avançant segons les seves possibilitats. I també he pogut veure que teniu un bon sistema de seguiment d'aquests nanos i també de transmissió del coneixement que va adquirint el nano a partir d'un monitoratge que em sembla que això ens pot ajudar els mestres a saber exactament en quin punt està fallant un alumne, no? Per exemple, ens hem trobat en alguna ocasió que es veia com algun alumne que habitualment amb material més convencional treia sempre com a bones puntuacions en comprensió lectora, però clar, quan tens una eina tan acurada que detecta ràpidament on estan els errors, han vist que hi havia errors d'interpretació de la informació i dius, oi, però si aquesta nena o nen ja ho feia bé anteriorment, ja, però és que les eines convencionals a les eines informàtiques hi ha un canvi. És que em sembla que aquesta és l'ajuda més important. O sigui, amb els nanos que tenim i amb els sistemes que tenim, quan valorem amb un nano, el grau de coneixement és limitat. Perquè el temps no ens ajuda i perquè en som molts alhora. Les eines informàtiques permeten identificar no només si ha comprès o no ha comprès, sinó per què no ha comprès allò que ha comprès. Per tant, identificar quins són els punts febles i, a més, i a mesura cada vegada sereu capaços d'anar millorant el vostre sistema, que podrà tenir un coneixement de les raons que han fet que allò no sigui entès. Per tant, t'està donant una informació al professor que no només de si sap o no sap, si ha comprès o no, sinó allò que està relacionat amb la nostra professió, amb la nostra feina, que ajudar cada un els seus possibles errors els pugui anar resolent. Insisteixo, un model convencional és impossible. Per tant... Ens ajuda la presa de decisions de forma molt més objectiva perquè nosaltres, com a docents, puguem decidir quina ajuda li donem exactament a aquell nen o nena per tal d'ajudar-lo a avançar en el seu aprenentatge. Ni més ni menys. Són com instruments que tenen els metges que permeten fer un diagnòstic més acurat que la simple sensació d'estar morint, sinó pots saber per què t'estàs morint i davant i prendre mesures. Ningú ens fiaríem, no?, d'un metge que només mirar-nos diria t'estàs morint. T'estàs morint, però... Fes-me proves, no? Ja ho veig que m'estic morint. Sí, averigüen, per tant, per què m'estic morint, el que m'interessa. Per tant, ja sé que no tinc una bona comprensió lectora, però... I si no fessin proves diagnòstiques diries, escolta, no m'has fet proutes proves, no? Ni més ni menys. El que passa que, evidentment... A medicina estem acostumats, però no en educació, potser, perquè no teníem les eines tampoc. Perquè, evidentment, han passat... O sigui, la medicina es va donar compte de que no hi havia malalties, sinó que hi havia malalts. I, per tant, l'atenció ha estat personalitzada, individualitzada. Un metge, un pacient, un metge, un pacient. En un hospital, un metge, diferents pacients, però ara t'atén un i ara l'altre, etc. En canvi, a l'escola, com el model era d'abocar coneixements, era molt fàcil de posar-ne 40, 50 o 60. Per explicar, per dir quines són les comarques de Catalunya, per dir-les, poden haver-hi 100 nanos. Jo les dic. El problema és després ell de memoritzar-les, però no jo. El model transmissor, com hi havia a la universitat. Entre 300 alumnes... I no passa res. Clar, i això, en el moment en el que el coneixement científic ens diu és que així no s'aprèn.
Així no És s'aprèn. el que ara la neurociència ens està evidenciant. Ni més ni menys. Així no s'aprèn, no perquè ho digui jo, perquè ho diu la ciència. I sabem que s'aprèn quan hi ha activitat mental. I d'aquests 300 hi ha alguns que estan exercitant activitat mental, però ja no depèn de mi. O sigui, i això, si són grans, bueno, és el vostre problema. Però quan estem parlant de nanos d'educació infantil primària i secundària, aquí tenim l'obligació d'utilitzar una metodologia que ajudi a que cada un aprengui. I això implica, evidentment, una manera diferent de tractar la classe. Diferent manera de gestionar la classe en grups, entre ajudes, entre iguals, bueno, establint una dinàmica, una metodologia, i aquí és on necessitem ajudes. Necessitem ajudes de gent ajudes que són de companys, a veure, mira quina manera tinc jo, mira quin material utilitzo, etc, com tu fas, etc. Tenim, si no seria com passa amb alguns sistemes d'altres professions, que si canvia la tecnologia, tothom al carrer, i hem de buscar alguns i per tant acomiadaments, etc. I per tant diríem, bé, pot ser que com canvi el que hem d'ensenyar i el com hem d'ensenyar, tots els professors, com no ens han ensenyat això nou, fora. Però això no és cert, perquè trobes a educació infantil coses que es fan a educació infantil que serveixen per la universitat, per batxillerat, i coses que es fan a batxillerat que poden servir per educació infantil. És qüestió d'anar aprenent un dels altres allò que serveix a partir de criteris que estan relacionats amb el coneixement científic i amb allò que pretenem. Si el que pretenem és formar ciutadans perquè entenguin la vida, etc., vol dir situacions d'aprenentatge complexes i ajudar-los a tenir un pensament per la complexitat. No simples de, si trobes aquests components, aplica la fórmula tal o tal altra. Molt bé, Antoni, doncs t'agraeixo moltíssim totes les teves explicacions i no res, només felicitar-te per tota la trajectòria que portes de tots aquests anys. Gràcies. Ha estat una trajectòria que un acaba sent el que és gràcies als companys i companyes que he anat tenint al llarg de 2 anys i que penso seguir tenint. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Que vagi bé.